Bueno, comencem la xerrada d'avui, que ens la farà el doctor Bosch. I bueno, és una mica, va ser la demanda dels pediatres també de primària d'actualitzar totes les novetats dels pacients diabètics, dels nous tractaments, i per tenir tots una mica més de maneig. I bueno, pues, comença el doctor Bosch. Doncs molt bé, gràcies, Núria. Ara venint m'estaven recordant que fa 30 anys jo era Núria Vissa, i vaig començar a fer presentacions dels cursos que feien en aquell moment, no? Han passat 30 anys, alguna cosa hem après, i espero que per tu aquests pròxims 30 anys també puguis aprendre molt. I el que farem doncs és una mica un repàs d'això que deies, no? La diabetis és una malaltia ben coneguda, no entrarem a veure com es fa el diagnòstic, en tot cas comentarem algun detall de com arriben alguns dels nostres nens, però sobretot centraré aquesta xerrada amb aquesta idea de intentar que coneguem tots les novetats que s'han produït en aquests últims anys, tant amb tractaments com amb la tecnologia. I això és una mica el que voldria resumir, i evidentment estem oberts a les preguntes que considereu. Bien. Per exemple, sabem, per situar-nos una mica a nivell de números, que és la diabetis, i aquí ara estem parlant de diabetis 1 i 2, estem parlant de tot tipus de diabetis. Sabem que la 2 és molt més freqüent que la 1. A nivell pediàtric també us haig de dir que aquí a Lleida ara mateix no hi ha cap diabètic tipus 2 amb edat pediàtrica, ni si l'allarguem una miqueta fins als 16-17 anys, jo no n'he vist cap. Tenim candidats, però afortunadament de moment no han debutat en aquest procés. Però tot i així, fixeu-vos que el nombre és important, una de cada 11 persones, vull dir, els números són importantíssims. I el que l'OMS ens comenta és que tenim ara mateix molts sistemes per fer detecció del sucre, de la glucosa, però que també sabem que no tothom té aquest accés, i una de les coses que creiem que almenys a la nostra àrea hem d'aconseguir és que l'accés i el coneixement d'aquest control glucèmic sigui el millor possible per tots nosaltres i pels pacients. Per exemple, per situar-nos una miqueta, doncs ens parla la Federació Internacional de Diabetis de que hi ha en el món més de 500.000 nens amb diabetis tipus 1. És una xifra important, i ja, si la gent que pensa en números s'hi fixa una miqueta, doncs ens està dient que els costos d'aquesta malaltia realment és molt potent, no només en aquesta fase inicial, sinó al llarg de tota la seva trajectòria. Diguem, la diabetis té una sèrie de complicacions al llarg de la vida que generaran pues, uns costos molt potents, i que crec que si nosaltres tractem bé els nens i aconseguim que estiguin ben controlats, pues, podrem contribuir a reduir aquesta despesa, i en el fons és una mica també un dels objectius col·laterals en l'atenció del pacient diabètic. Hi ha un estudi molt interessant, per qui li pugui interessar això dels costos, que es diu Cristal, que està publicat fa aproximadament un any, i que recull tot tipus de costos en relació a la diabetis, que bueno, pues et pot ajudar si tens alguna capacitat decisiva a l'hora de fer tractaments. A nivell global, doncs, com sabem, és una malaltia repartida a tot el món, amb unes incidències variables. Europa, com es formaria part d'aquest primer món, doncs té uns nombres importants. Hi ha països que criden l'atenció, Canadà, i Europa, sobretot al nord d'Europa, és on més incidència hi ha d'aquesta malaltia. I probablement també podeu saber que a Sardenya, això és el que es deia el gradient nord-sur, hi ha més diabètics al nord d'Europa que al sud, excepte a Sardenya, que té una incidència altíssima del tipus de Finlàndia, que és la que a nivell europeu és més alt. Hi ha gent que parla d'un increment anual del 3%, és una possibilitat, però aquí jo no confirmaria aquesta idea. No pugem cada any un 3%, almenys en el nostre entorn, està relativament estabilitzat.
Si ho veiem una mica a Europa, perdó, amb la distribució geogràfica, està clar que Europa s'emporta la primera posició en nombre de pacients diabètics, i això ens fa pensar on estem nosaltres. Ara, aquests números que veieu són els números de la nostra població. Estem atenent aquesta xifra de nens, recordeu-la, 55.000 nens. L'altre dia vam repassar i així teníem un Excel els últims 10 anys i vaig afegir a l'últim, tenim 11 anys, hem tingut 122 debuts i bueno, que és el que estem veient aproximadament al voltant de, ens movem entre 13 i 14. Aquí hi va haver dos anys, el 2006 i 2007, que van ser 5 o 6 i que han fet baixar la mitjana, però que en aquests últims anys estem en aquest punt. Fins i tot a l'any 2014 n'hi van haver 18, que ha sigut el rècord fins ara. Això, després hi ha una dada molt important en quant a la presentació a les edats, és la separació per aquests terminis d'edat, aquestes franges. Diguem, tenim una primera franja de 6 mesos a 5 anys. Per sota de 6 mesos nosaltres no hem tingut debuts. Això seria el que es consideraria la diabetis neonatal, que a Lleida, que jo recordi, no n'hi ha hagut cap. És molt poc freqüent, però no estaria dintre d'aquesta diabetis tipus 1. És una diabetis neonatal, genètica, amb unes consideracions completament diferents. És a dir, de 6 mesos a 5 anys, en aquests 11 anys hem tingut 40 nens, els més petits han sigut 2 de 10 mesos. Després, els altres grups, doncs, més o menys mantenen una proporció, però jo destacaria això, que en aquests moments el grup aquest de primera etapa té més volumen de debuts que la població clàssica, que és la de la preadolescent. Això és molt important perquè fins ara aquests diabètics que debutaven als 10, 11, 12 anys estaven en època pediàtrica 3, 4, 5 anys i marxaven. En canvi, ara que ens estem trobant? Doncs nens que debuten a l'any i que nosaltres serem responsables d'ell, doncs, com a mínim 15 anys i potser fins i tot més, perquè després us explicaré una mica algun dels projectes que tenim. Per tant, ens haurem de començar a acostumar a veure complicacions. Fins ara el pediatre, doncs, vivia molt feliç perquè no vivia amb complicacions, ni microalbuminúria, en tot cas alguna d'aquests molt mal controlats, però la majoria de vegades no veiem aquestes complicacions. Ara ens n'haurem de preocupar i s'haurà de plantejar a partir d'un moment determinat anar a buscar complicacions en alguns d'aquests pacients. Això són els nostres números. Però un estudi que es va publicar a Annals fa 4 anys, que està fet pel doctor Santiago Conde, que és un pediatre que treballa a Barbastro, potser algú de vosaltres el coneix, és un expert amb diabetis, tot i que ell treballa a primària, però ell participa en tot tipus de reunions i la tecnologia per ell és una eina de treball molt important. Va fer aquest estudi on es veuen, doncs, dades que són molt interessants. Jo us recordo que nosaltres hem tingut estem tenint sobre 13 nens de debuts a l'any. No? Fixeu-vos que a nivell espanyol, doncs, la incidència varia des de la menor, que està localitzada a Astúries, on ells han tingut en tot Astúries els mateixos debuts que el nostre hospital, fins a la més alta en aquests moments coneguda és la de Castella-La Manxa, que duplica, més que duplica, el nombre de casos. I si ens hi fixem, Catalunya, que té una població de 1.100.000, és a dir, nosaltres som el 5% de la població, bueno, els nens són el 5% de la població catalana. Per tant, ens tocarien, si fem uns petits números, ens tocaria tenir 7 nens. En aquests moments, ja us deia, en tenim 13. Per tant, la incidència és molt alta i probablement s'acosta molt al de les àrees més voluminoses de debuts. Us porto això perquè em sembla encara interessant tenir referència de quins són els valors de glucèmia que busquem. Diguem, en el fons, tot el que estem intentant és que els nens estiguin estabilitzats amb unes xifres concretes
I en aquí, pues, jo us recomano, pues, les dues més importants, que seria l'Associació de Diabetis Americana i l'Associació Internacional de Diabetis Pediàtrica i Adolescent. Més o menys tenen uns valors recomanats molt similars. Potser amb nens, una cosa que sempre preocupa les famílies són les famoses hipoglucèmies nocturnes, i per tant, diguem, aquesta guia, que és una guia d'orientació mundial, i a darrere d'això, doncs, hi ha països molt poc desenvolupats i després altres que ho estan més, i per tant, probablement la nostra recomanació ara mateix no seria que estiguessin tan alts a l'hora d'anar a dormir, però bueno, ho hem de tindre en compte. I tenir present, doncs, que a la nit procurem que no baixin de 80 mil·lígrams decilitre, perquè és una xifra, diguem, una mica de seguretat. Fins ara això no ho podíem controlar, però amb la tecnologia ho podrem averiguar i després veurem una miqueta com ho estem fent, no? I l'objectiu de tots aquests pacients és que a l'etapa pediàtrica el màxim, això no vol dir el bon control, sinó el millor control, és estar per sota de hemoglobines glicades de 7,5. L'hemoglobina glicada segueix sent molt important, però a partir de la introducció d'aquesta tecnologia ja no és l'únic paràmetre que estem buscant, sinó que després veurem, hi ha un concepte que és el temps que el pacient està dintre del rang, el que és realment important. Si tu tens un bon temps dintre la franja adequada, evidentment la teva hemoglobina millorarà. Probablement els més veteranos recordareu això. Jo crec que ara mateix a la nostra àrea no hi ha ningú que utilitzi xeringa com a sistema d'administració d'insulina. La majoria dels pacients estan utilitzant plomes, tot i que cada vegada més anem a això, la utilització de la bomba d'insulina, encara que també cal dir que això no és un sistema que el podem generalitzar a tothom, sinó que l'hem de posar en marxa en pacients molt concrets i sempre que hi hagi una bona formació prèvia. No ens podem llançar, hi ha gent que et demana, escolta, posi'm una bomba, amb la idea de que si tinc una bomba això serà el nou amàs que funcionarà autònomament, i no res més lluny d'aquesta realitat. La bomba ara mateix, fins ahir, no era intel·ligent. Demà jo crec que ja es podrà anunciar que aquestes bombes són bastant intel·ligents i que funcionen gairebé autònomament. Després també el que estem veient, i després comentarem més en profunditat, és la utilització dels monitors de glucosa continuada. A grans trets podríem dir que l'etapa pediàtrica les necessitats d'insulina varien. No podem posar una xifra constant, sinó que variarà absolutament des de l'adolescent, que pot arribar a necessitar una unitat i mitja per quilo, a nens prepuberals relativament estables, que potser amb 0,6, 0,7 en tenen prou. La diferència, i per això és una cosa que a vegades costa de fer entendre als que gestionen la diabetis, que la formació sempre ha d'estar a darrere, perquè l'etapa pediàtrica, i nosaltres ho coneixem bé, no té res a veure el nen de 2 anys amb l'adolescent de 14. I aquest és un concepte molt important, i no ens hem de quedar amb la idea de que no tenim límits d'insulina. La insulina la posarem en funció de les necessitats de cada pacient. Una de les novetats, i això probablement ja molts de vosaltres ho sabreu, és que des de fa pocs mesos disposem de plomes de mitges unitats. Això crec que és un gran avantatge, perquè ens trobem a vegades que amb nens una unitat genera problemes, o et quedes curt o et passes. Llavors hi ha des de fa un temps la possibilitat d'utilitzar mitges unitats. La sorpresa és que aquest producte, que inicialment va estar llançat per nens, doncs ara mateix, pues fixeu-vos la quantitat d'indicacions que hi ha, des d'esportistes, gent amb malalties concretes, gent de tercera edat, que també poden tenir molta variabilitat amb els seus controls, però per nosaltres des de llavors ha sigut una eina fonamental. També us haig de dir que ara mateix la gran majoria, com ara veurem, de
pacients utilitzen insulina ràpida anomenada anàlegs. La insulina d'altres preparacions ha quedat obsoleta i jo crec que tothom fa servir això. I igual també us haig de dir que ningú crec que faci servir barreges que sí que fan servir els adults, per exemple. Per tant, aquesta seria una miqueta la pauta d'insulina que a grans trets utilitzem. És a dir, una insulina ràpida associada a les menjades, cosa ben clàssica, poden ser 4 o podrien ser 5 cops al dia. Això formaria part del que anomenem la teràpia intensiva del tractament diabètic, que va associat a dosis adequades abans de cada menjada. Després aquest pacient es posarà una o dos dosis d'insulina lenta. Actualment estem tendint molt a utilitzar una dosis única per l'estalvi de punxades i perquè l'eficàcia d'aquesta insulina és bona. I després també hem de tindre en compte, per exemple, que tots els pacients que van amb bomba, aquesta gent només utilitza insulina ràpida. La insulina lenta no la fan servir perquè doncs, després ho anirem veient. Aquests serien els noms que podem recordar. Nosaltres utilitzem doncs, aquests productes amb relativa combinació. No tenim predisposició ni predilecció per cap d'una d'elles. El que sí us voldria remarcar és que, per exemple, Humalog és l'única pluma que està funcionant en forma de mitja unitat i desitjable. Això és un avantatge, sens dubte, perquè aquestes altres dues de Novo Ràpid i Apidra, també utilitzades, són plumes que et facilita el laboratori i això sovint no ho tens sempre al teu abast. L'altre, amb una recepta normal, es troba a la farmàcia sense cap problema. I una de les novetats que ara mateix no la podem aplicar perquè és aquesta insulina que és igual que l'aspàrtica, no està aprovada en nens d'edats inferiors a 18 anys. I per tant, no tenim ara mateix autorització, tot i que em sembla que no. Ara mateix doncs, ja s'estan fent molts estudis i segur que d'aquí 4 dies la podem tenir. Un altre aspecte molt important, i això a vegades ho hem de tindre en compte, és a la fitxa tècnica que ens diu. Perquè si tenim una insulina que només la podem fer servir a partir dels 6 anys, doncs evidentment no serà la primera que utilitzarem. I per això bàsicament nosaltres ens movem amb aquestes dues, entre Humalog i Novo Ràpid, perquè donen aquesta facilitat. Podem tenir mitges unitats si ens convé i tenen una indicació d'edat doncs, que ens va bé perquè tenim població d'aquest tipus. Aquesta insulina que us deia, que és la insulina Novo Ràpid, la diferència que té en relació a les anteriors i que el seu nom vol dir Faster Aspart insulina i que és una insulina que actua molt ràpid. Fixeu-vos, la línia grisa és l'acció normal d'aquesta insulina i l'altra, la blava, doncs, actua molt abans, amb la qual cosa doncs, ens pot ser molt útil a l'hora de controlar hiperglucèmies. De fet, han descrit que fins i tot la pots arribar a donar 20 minuts després del menjar, que està tenint la mateixa eficàcia com si te l'haguessis posat abans. Això a nivell pediàtric és molt important. Moltes vegades, en contra del que tenim com a idea bàsica, és que quan posem la insulina ràpida, doncs a vegades la posem un cop el nen ja ha començat a menjar i un cop veus que s'acabarà el previst. Això és molt important amb lactants petits, perquè a vegades si tu poses la dosi completa i resulta que el nen a mig menjar t'agafa una enrabiada o qualsevol cosa, el problema és teu per recuperar la possible hipoglucèmia. Llavors aquesta és una insulina que la tindrem, però que suposo que aviat, quan els estudis oportuns ens ho permetin. Si ens centrem després a l'altra insulina, la lenta, aquí bàsicament treballem amb aquestes, els fabricants són els mateixos. La insulina Levemir, el nom comercial, ens permet utilitzar-la cada 12 hores. Això és molt útil amb lactants petits. Mentre que a partir de 3-4 anys passem sempre a utilitzar insulines que duren 24 hores.
En general procurem posar-la al vespre, però aquesta insulina es pot posar al matí si ens convé. I després n'hi ha una relativament nova, que també s'aplica molt amb adults, que té la possibilitat de donar-la exactament a les 24 hores, però el gran avantatge que té és que no necessita un moment continuat. Tu la pots posar en qualsevol moment perquè manté a partir del tercer dia que la fa servir sempre hi ha els mateixos nivells, i per tant això pot ser interessant en alguns adolescents, que tenen una vida així com a més liberal, i per tant doncs els seus horaris són, diguem, una mica caòtics, i per tant doncs a vegades això et pot permetre que no m'he recordat de posar-me-la. Bueno, doncs te la poses en qualsevol moment. A mi no m'agrada massa dir-ho això perquè podria generar doncs aquí un desordre tremendo, però realment és una de les característiques que té. I després també hi ha un biosimilar d'insulina, que això pot tindre interès en quant al cost econòmic d'aquest producte, perquè és un biosimilar de Lantus. Llavors doncs, es fa servir amb bastanta freqüència i el cost econòmic doncs, varia a la baixa. Això serien una mica el que tenim en aquests moments d'insulines, sobretot dels que van estrictament en plomes, que ara mateix segueixen sent la gran majoria. Jo probablement diria que el 90% els tenim en aquests sistemes i un 10% aproximadament els tenim en bombes. Crec que aquests percentatges aniran canviant, però de moment és la realitat. I en general jo animo bastant, perquè crec que és molt interessant utilitzar les mitges unitats, les plomes de mitges unitats, perquè et donen molta més opcions a l'hora d'ajustar les necessitats de cada pacient. Després, un altre aspecte, i aquí entrem ja plenament en el que seria la tecnologia, seria el concepte de la monitorització. Suposo que tots heu vist algun adult que porta xapes i pegatines per tot arreu i que pues, li serveix de monitorització de la seva glucosa. Aquest és un sistema realment molt interessant. Cal dir que aquest juliol passat el Departament de Salut va aprovar la financiació per tots els nens nascuts a partir de l'any 2011, amb la qual tots aquests nens ho tenien ja concedit, i que, a més, el desembre ha ampliat la gratuïtat o la finançació a tots els pacients per sota de 18 anys. Això jo crec que és molt important perquè, evidentment, col·loca a tot el pacient pediàtric dintre d'aquest concepte, que penso que farà una gran renovació a l'hora del control de tots els pacients. És a dir, anirem abandonant amb calma els controls capilars per anar-nos passant als controls intersticials. Això, el concepte de capilar i el concepte intersticial és important entendre'l, perquè no estem mesurant exactament el mateix. En un cas, la punxadeta al dit, estem mirant sang glucosa capilar, que té un valor que no sempre coincideix amb el intersticial. Si el pacient està en un moment estable, aquests valors són molt equivalents i suficientment fiables com fins i tot per prendre decisions, però en un moment determinat aquesta glucèmia intersticial pot anar per darrere de la capilar, sobretot en les menjades, i segons quins valors tinguem i segons en quin moment tinguem el pacient, sí que ens haurem de plantejar el millor de fer un control capilar per veure la concordància. Llavors, això serà una gran novetat que ens permetrà pues, tenir la població, sens dubte, molt més ben controlada que no pas ara, però clar, haurem de formar. Ens hem de formar nosaltres, hem de formar les famílies, hem de formar els pacients i hem de formar a tothom. Perquè això no es pot posar en marxa si no hi ha una capacitat de coneixement que faci bones interpretacions. Llavors, dels sistemes que tenim actualment per controlar aquesta monitorització, el més senzill, el més conegut, el més ampliat a la població és la monitorització de tipus flash.
Aquest és, sens dubte, el més senzill. No és el millor en quant a qualitat, però jo crec que cobreix molt bé moltes expectatives i, en general, comencem fent la monitorització amb aquest sistema. És un sistema que, si l'heu vist, és un tamany així, com una xapa d'una ampolla de Coca-Cola, que es col·loca, això sí, sempre a la part posterior del braç, una banda o altra. No està aprovat per posar-lo a altres llocs, panxa, cul, cuixa, hi ha algú que se'l posa, però no és el més recomanable. És un sistema que la família i el pacient, segons a quina edat, se'l pot posar ell sol, és molt senzill, porta com un adaptador que simplement has de fer un moviment tipus tampó, i queda enganxat, i que dura 14 dies. A partir del 14 dia, minut 1, es mora, deixa de funcionar. No el pots enganyar com altres sistemes que després comentarem. Aquest es mora. Què és? Pues porta un lector que dura fins que es trenca, i això que s'ha de canviar cada 14 dies. Llavors, fixeu-vos que en aquí, simplement al passar-ho, et dona una xifra, que és un número, que tu ja pots interpretar, però al mateix temps, i aquí no s'aprecia bé, però després ho veurem, hi ha una fletxa al costat, que és una fletxa de tendència. I això jo crec que és super útil a l'hora de fer una planificació i de prendre decisions, perquè si et trobes amb un valor de 60, amb una fletxa així, doncs correm, perquè aquest nen tindrà problemes d'aquí uns moments. Aquest seria el primer sistema, que això té l'avantatge de que tota la informació, això seria la, diguem, amb un pacient tal com és, evidentment amb un nen petit és més voluminós, amb això es poden banyar, poden fer vida normal, l'únic que recomanem és que es posin una petita funda per evitar al màxim els cops. El fabricant està compromès a que si algun falla o dona errors, doncs truques, dones el seu número i te n'envien un altre. I aquest sistema realment està funcionant bé. Això era molt important quan la gent se'l pagava ells mateixos, perquè crec que costava al voltant de 70 euros cada un. 15 dies, doncs és un petit capital. Ara mateix, si la finançació és pública, doncs no els hi costarà res, però ens costa a tots, i per tant doncs és bo que si hi ha un error, doncs s'assumeixi pel fabricant. I el gran aspecte interessant és que tota aquesta informació la família, si disposa d'un ordinador, s'ho pot descarregar i veure-ho i interpretar doncs el que pugui i sàpiga interpretar, i si no, nosaltres ho estem veient. Quan ens interessa, entrem a la plataforma i podem veure la descàrrega que ha fet la família, i això estalvia doncs moltes consultes presencials, perquè et permet donar respostes, es pot enviar algun missatge, fins i tot via online, o trucar, o el que sigui. Això a la nostra població, que és una població dispersa, doncs, és molt interessant, perquè jo recordo a vegades que baixava gent d'Oliana o de Trem a ensenyar-me una llibreta, i pensava, Déu meu, quina pèrdua d'hores de tothom, no? Amb aquest sistema doncs jo crec que estalviarem molts quilòmetres a moltes famílies. Això també té una aplicació, això és una foto de la meva aplicació, que tinc algun pacient doncs que per el que sigui ens ha interessat monitoritzar-los més de prop, i jo veig, francament us haig de dir que no m'ho estic mirant contínuament perquè això seria obsessiu, però bueno, reps això i pues, està bé, i a vegades pues, pots donar algun consell. Aquesta seria la pantalla que veiem, això està és nominal a cada hospital, i el que estem veient doncs és primer un rang que nosaltres el fixem, aquesta part més gris, i doncs tot això són les determinacions que va recollint l'aparell. El pacient té una obligació, i és passar-se'l almenys un cop cada 8 hores. Ja us asseguro que la gent està així molt freqüentment perquè doncs és molt interessant, i quan més ho fas, més valors reals té. Per això queda guardat i al final ho acabes veient. No? Després aquí és on comencem a entendre el temps en rang. Aquest és el concepte important que va associat a una bona hemoglobina, perquè tu pots tindre una hemoglobina acceptable,
però trobar-te amb uns pics de 400 i amb unes hipos de 25. Aquesta persona tindrà una bona hemoglobina, però tindrà un mal control. Llavors, el temps amb rang és molt important. En aquestes aplicacions també pots posar les racions que menges, la dosi d'insulina que et poses. Aquest és un sistema que té un inconvenient, i és que no té alarmes. Tu, si vols la informació, l'has d'anar a buscar. A la família, a la nit, si vol estar tranquil·la, l'ha de passar. No t'avisa. Escolta, que estic baixant. Aquest no avisa. Per tant, han de ser proactius per resoldre aquesta informació. Però vaja, jo crec que per la gran majoria dels nostres pacients és absolutament un pas fonamental i és el que anirem posant mica en mica. Ara mateix, després ho veurem, hi ha 20 i pico nens que ja el porten, els més petits de 7 anys. A part d'això, tenim el que anomenem els sistemes no flash, que serien de millor qualitat. Bàsicament n'hi ha tres, que serien els més coneguts, serien aquest, Dexcom, fabricant, és un fabricant americà, a San Diego, el distribueix Novalab, després una altra casa americana que és Medtronic i Roche. Roche té ara mateix un sistema excel·lent, amb un inconvenient per a nosaltres, que és que no està autoritzat per sota de 18 anys, però és un sensor que s'implanta amb una petita incisió subcutània i que el portes durant 6 mesos. No cal tocar-lo. Hi ha gent, ara mateix no està finançat, tant qui li interessa se'l compra a ell, però la gent que el porta li dona una tranquil·litat i una fiabilitat extraordinària. Abans, amb el tema del flash, sí que us volia dir que encara és un sistema que no necessita calibració. No cal anar mirant i posant informació, no. L'única cosa que recomana és que els valors baixos, sembla que hi ha un 20% de mala codificació i, per tant, nens que estiguin en valors de 50, 60, més val fer una tira en aquests casos, en les hipoglucèmies. Si no, en principi, no caldria. Llavors, aquest sistema Roche, pues ara mateix no us puc donar massa informació, els endocrins adults el posen i bueno, pues la gent que el porta, i si llegiu foros de gent que el porta, pues estan encantats. Saps que cada dos vegades a l'any pues et posen això, treure'l és superfàcil i tens pues una informació tremenda que descarta qualsevol necessitat de fer controls al dit, i això és algo tremendo. I després nosaltres els que fem servir més serien aquests dos, el Dexcom G5 i aquest associat a la bomba de Medtronic. Aquesta seria la imatge, és una pestanyeta que ve a tindre com el tamany de la falange del dit, amb menys de mig centímetre de gruix, per tant queda bastant dissimulat, i aquest sí que es pot portar on vulguis. Els llocs habituals és aquí, la zona abdominal, la zona glútia, són els més corrents, però també es pot portar aquí en el braç, com veieu amb aquesta nena. Aquest teòricament funciona el sensor durant una setmana, però aquest sensor s'enganya ja, i el pots arribar a fer, el reseteges i la majoria de vegades et dura dues setmanes. Però diguem, el fabricant et diu que et dura una setmana i per tant, quan més el fas durar, més risc hi ha que et doni mala informació. Aquest sistema sí que necessita dues calibracions al dia, una al matí i una al vespre. Simplement la persona es fa un control glucèmic i ho apunta al sistema i ja és una referència que ja funciona. Aquest fabricant, això és el que se'n diu el G5, ells ja tenen comercialitzat el G6, que estem en espera de que puguin entrar al sistema finançat, perquè aquest G6 desapareix la calibració. No necessiten calibració. De fet, sabem que les tires capilars tampoc són, no tenen una perfecció al 100%, tenen un marge d'un 10% d'error. No? Aquests aparells estan amb un error del 8-9%, per tant no té sentit controlar amb un sistema que és més imperfecte. I per tant la FDA ja ha aprovat que el G6
no necessites cap tipus de monitorització i això serà pues, tremendament fort. Aquests sensors tenen un filet molt petitet, jo me n'he posat un i no el notes gens. Tu, quan el poses no notes res de que l'estàs portant. Té la possibilitat de portar una pantalla, que el nen pot portar aquí en el cinturó, però això ha quedat ja pràcticament obsolet perquè ara tothom, o quasi gairebé tothom, ho envia la informació en el seu mòbil o fins i tot amb rellotges d'aquests tipus watch, i que això dona també molta informació. Fixeu-vos que aquí ens està dient també un número, no sé si ho podeu veure, però aquí hi ha com una petita fletxeta, que és la tendència. I això és, crec que superimportant, i aquí veieu una curva que és el registre que portava. Llavors, tot això també es transforma en una plataforma online que a la visita doncs, nosaltres tenim això. S'ha acabat aquella llibreta trista i mal escrita que era allò un exercici d'interpretació i que algunes vegades doncs, sí, feia gairebé mania la llibreta i tot el tacte. No? Llavors, què veiem? Bueno, doncs veiem això, moltíssima informació, o sigui, la informació és tremenda. Després veurem si això genera velocitat de la visita, això és un altre assumpte. Pots fer una comparativa de com estava la quinzena aquesta en relació a la quinzena actual, si millora, si empitjora, et dona promitjos, et dona quartils, et dona mitjanes, et dona el que vulguis. Et pot donar hora a hora com està el pacient en funció del color, si té hipo, si té hiper, si està bé. O sigui, la informació és tremenda, absolutament tremenda. I això funciona sol, vull dir que el pacient no ha de fer res. Aquest no has de passar, aquest no has de passar, l'únic que passes és l'altre. Aquest, l'altre havies de fer tu el gesto, aquí no cal fer cap gesto. L'únic que et demana és que dos cops al dia, de moment, aquest G5, facis una calibració i la passis, simplement. Curves et fa aproximacions de l'hemoglobina glicada que realment encaixa molt amb la que fem. És evident que si tu la mires durant dels últims 15 dies pot ser que no et coincideixi amb la que fem nosaltres a la màquina, que és un valor més de 3 mesos, però el que t'interessa realment sempre són els últims números, més que el que va passar fa 6 mesos. I sobretot aquesta idea de temps amb rang, mitjana, percentils, etc. I tens dia a dia tot el que va fent aquesta criatura i això et permet a vegades crear patrons de, doncs mira, els dies que tinc entrenament, els laborables, si tinc exàmens, si és un cap de setmana, etc. etc. Et diu fulanito ha tenido un patrón de niveles altos nocturnos. O sigui, ja t'està dient, doncs escolta, si no t'hi has fixat, fixa-t'hi perquè a la nit no anem bé. Doncs tu saps això i a més et diu doncs, el millor dia d'aquesta criatura va ser tal. Bueno, doncs escolta, què vas fer aquest dia? Pues repetim-ho. Que a vegades això és l'inconvenient de molts diabètics que teòricament fan el mateix i cada dia tenen valors absolutament diferents. Aquest seria el G5 que l'estem posant amb famílies que poden interpretar tot això, que en trauran benefici, i que bueno, doncs, entre ells i nosaltres doncs, podrem aconseguir un bon equilibri. No és el primer pas, el primer pas és l'altre i d'aquests altres doncs, alguns els farem saltar en aquest a mesura que veiem que la seva capacitat és adequada. No, això no costa res. Aquest està finançat. Tot el que us dic ara està finançat. El que encara no està finançat és la següent generació, el G6, que per el que m'han dit estarà en pròxims dies. Si algú el vol comprar ja es pot comprar, evidentment. Un altre sistema també finançat és el d'aquest fabricant, que aquest té l'avantatge de que està clarament fusionat a la seva bomba. Això es pot portar sol, però sol nosaltres no l'hem posat a ningú. Si n'hem posat algun és perquè va associat a la bomba, i és un sistema que té un avantatge i és que el pacient porta el sensor i porta la bomba, són dos pegatines, no? Amb una simplement és una enganxina sense més, que és el que emet, i l'altra hi ha una enganxina amb un petit catèter que va adherit a la bomba. També us haig de dir que hi ha bombes que no porten cable, que només és la mateixa enganxina que és una bomba.
i el maneig de la bomba es fa amb una aplicació en el telèfon mòbil de qui sigui. La majoria de les bombes que fem servir ara totes van amb catèter, això també. Però, per exemple, aquí evidentment no podreu veure el que hi diu, però si us hi fixeu, el que més m'interessa és que la part de dalt és el sistema de monitorització, que és similar a el que hem vist abans, on es pot introduir tota la informació que vulgueu, que si menja tal, que si s'ha punxat qual, etc, etc. I després aquest és el registre continuat de la insulina que es va posant. Aquestes bombes, les programes, tu pots posar la mateixa quantitat durant les 24 hores, o el que fem habitualment és que, com la vida del nen va canviant contínuament, doncs pots arribar a posar diferents valors hora per hora. I pots dir, doncs, escolta, abans que vagi a fer exercici li baixo el 50% les unitats d'insulina. Quan està dormint, doncs, la primera part n'hi poso X, o la segona part n'hi poso el que sigui. Pots jugar. I després el que és molt interessant és que aquestes bombes ja fan una parada automàtica quan estàs entrant en hipoglucèmia. I això, a part de que genera una alarma, doncs és una tranquil·litat molt alta, doncs, per la família, perquè no cal patir ni cal aixecar-se contínuament a veure si el nen està entrant o no està entrant amb aquesta hipoglucèmia. I per tant, aquesta informació que tenim aquí és superinteressant. Això també et dona tot tipus de registres, tot tipus d'informació, i d'aquí pots treure moltes més conclusions, que insisteixo que si vas amb una llibreteta que la feina és teva. Aquí seria una suma de tots els dies analitzats, on a vegades pots treure conclusions de patrons concrets. Aquesta seria la imatge clàssica de l'enganxina. Aquestes enganxines s'han de canviar més o menys cada 2-3 dies, el catèter més o menys també, i en canvi, doncs, el recipient de la bomba, hi ha alguns que el porten preconstituït i no cal anar-los posant, i abans, doncs, la majoria els tenies que carregar, però cada vegada es va simplificar més. La sofisticació de les bombes, com us podeu imaginar amb la tecnologia, doncs és que el que t'expliquen ahir, demà ja queda obsolet. Vull dir que hi ha pacients que van amb aquest sistema i ho toleren estupendament bé. Nens, els adolescents que tenim, fan esport i porten això. L'únic que, si hi ha algun que fa natació, doncs a l'hora de nedar, doncs es treu aquesta bomba el temps que sigui necessari, tu la pots parar, reprendre, vull dir que permet fer moltíssimes coses. Aquest seria una mica un resumen d'això, del que us deia, que aquests diferents sistemes en el fons es resumeixen amb el mateix. El present, que seria el número actual, la tendència, és a dir, t'està anunciant el que passarà en els pròxims minuts, evidentment, no sé, 15-20 minuts, crec que la majoria tenen aquesta previsió pels seus algoritmes, i després et donen pista del passat, que és la corba que tu estàs veient. I per tant, amb un cop d'ull tens moltíssima informació. Passat, present i futur. Tot això serien aquests sistemes. També us haig de dir que el futur, i el pacient diabètic, i no tant el pediàtric sinó l'adult, però també molts pares de nens diabètics, doncs són gent experta, experimentada, amb coneixements tecnològics, i que s'estan llançant a l'organització de la tecnologia pel propi pacient. Això és el que es coneix amb el sistema aquest OpenAPS, el sistema artificial de pàncreas, que està associat a la búsqueda del software lliure. Tot això que us he explicat, doncs és un fabricant que produeix un producte, el posa al mercat i qui li interessa el compra i o el financia. Però la gent vol anar un pas per davant i està demanant bombes intel·ligents. I aquestes bombes ja estan al mercat. El que passa que, bueno, doncs encara no estan molt aplicables, no són molt aplicables, són cares, i molts d'aquests pacients estan entrant en el sistema aquest de ja m'ho faig jo mateix, i hi ha un mercat de hackeo de tecnologia en forma de bombes que serien antigues,
però que permeten tindre un software lliure i que a partir d'aquí estan fent que la connexió entre el monitor, el sensor, perdó, i la bomba tinguin el que seria la intel·ligència o el pàncreas artificial intel·ligent. I aquesta serà el següent pas, i ara no fa masses dies a Las Vegas, que hi ha jornades d'aquestes, ha sortit una màquina, una bomba, que en funció del valor que tu estàs tenint i amb la programació evidentment que s'ha generat, és capaç de decidir quina quantitat d'insulina li posa el nen a cada moment, el nen o l'adult, evidentment, perquè això serveix tecnologia per adults. Vull dir que aquest és un futur a tocar, i que és el pacient el que va per davant de nosaltres i que va juntament amb els tecnòlegs, amb els enginyers, són els que estan treballant i col·laborant, i nosaltres estem anant per darrere de lo que ells estan fent. Però bé, jo crec que és fonamental que això es faci. Bé, la següent part la dediquem a parlar una miqueta de com estem. Estem malament de temps, ja ho veig. Llavors, jo he fet tres preguntes. Aquestes tres preguntes, per mi n'hi ha dues que tenen una resposta negativa i una que té una resposta positiva. Jo crec que les podreu averiguar. Tenim el sistema sanitari preparat per fer front a la tecnologia? Doncs jo diria, si fem aquí un sondeig, que més aviat no. Estalviem temps a les visites, que aquesta era realment un plantejament, hòstia, això serà molt ràpid, pim pam pum. No, de pim pam pum res. O sigui, com a mínim dupliques el temps de les visites, però això sí, jo crec que la qualitat de la visita no té color a el que teníem fins ara. I la resposta positiva interessant és la última. Jo crec que sí que estalviarem moltes complicacions, perquè no és el mateix tindre un pacient que ha portat anys a hemoglobines de 9, 9 i mig, 10, a pues, gent que es mou ara mateix amb 7 o fins i tot amb bastantes menys números. No? I això jo crec que serà molt interessant. Ara, aquí ens hem de plantejar això, la millora de l'atenció diabetològica, i no només des de l'hospital, sinó des de tota l'àrea sanitària. I una de les coses que comentarem després és que demanarem col·laboració i oferirem col·laboració, però creiem que tothom podrà implicar-se en el control d'aquest tipus de pacients, perquè cada vegada serà més senzill, cada vegada serà menys complexa, estarà molt més esquematitzat, però probablement tenim un tsunami per davant, i ens hem de preparar perquè si no ens arrossegarà i tindrem problemes. En aquests moments, això, bueno, és finals de l'any passat, estem controlant aproximadament uns 80 diabètics, menors de 7 anys, que són els que hem estat controlant i que la majoria ja porten aquest sistema flash i alguns van amb bomba, i això doncs són els números que tenim. Ara, les previsions és que n'hem d'afegir uns 50 o 55 més que estan a la nostra àrea i que alguns t'estan reclamant, escolti, jo m'estic pagant això, financi-m'ho. Bueno, sí, aquests ho finançaran sense cap problema, però la gent que no ho sap, que no en té, se'ls ha d'ensenyar, i aquesta és una qüestió que s'ha de tindre molt present per veure com els hi expliquem tot això. No? Llavors, quins aspectes tenim pendents de cara al futur? Bueno, pues una educació diabetològica intensiva, o sigui, això és fonamental. Els nens ho sabem prou bé, doncs els hem d'anar explicant les coses mica en mica, el que té un any no li podem explicar res, el que en té 7 sí, i el que en té 14 li hem d'explicar molt més. Llavors aquesta necessitat de formació no s'acaba mai. La nostra idea és implicar-nos absolutament en la tecnologia, formar l'equip sanitari, formar-nos nosaltres, tots hem tingut que aprendre tot aquest sistema perquè és absolutament innovador, i bueno, evidentment hem de guiar-nos amb l'experiència de la indústria. Ara per ara l'educació, la nostra educació la fa la indústria, no hi ha ningú més gairebé que la pugui fer, però un cop ens formem nosaltres hem d'intentar que tothom que estigui en el nostre entorn es formi, i això és un dels projectes que tenim tant a infermeria com a metges de primària. No? Després, una cosa que serà molt interessant és la harmonització dels materials, sobretot de, ja veieu, us podeu imaginar que els glucòmetres aniran a la baixa,
Però el que hem d'intentar és que tinguem més o menys els mateixos. No té sentit, primer perquè ara mateix hi ha un concurs que sectoralitza molt i ens dona poques alternatives de moure'ns, però que crec que ens hem de posar d'acord perquè tant el nen que està a Viella com el nen que està a Tàrrega com el que viu aquí tinguem els mateixos paràmetres, perquè si no, si tenim tecnologies molt disperses, doncs també perdem profunditat a l'hora de conèixer aquesta màquina. I després un altre objectiu fonamental crec que és l'ús de les bombes d'insulina, perquè això et permet utilitzar les dosis adequades en el moment adequat i poder jugar moltíssim amb que el pacient es tingui el màxim de temps dins del rang volgut. Fixeu-vos on està Espanya a nivell d'utilització de bombes. Bueno, això és comprensible, però si ara detallem com estem a nivell de comunitats, però hi ha molta feina a fer, i si veiem doncs com estem a nivell espanyol, doncs està malament. Hi ha, per exemple, un país petit, que és Eslovènia, on pràcticament podríem dir que tots els debuts surten amb bomba des del centre hospitalari. És un model. Evidentment això depèn també molt dels professionals, del sistema econòmic, de moltes coses, però és un país que en aquest sentit ha sigut capaç d'aplicar això. L'última cosa que us volia comentar, i acabarem amb això, és l'opció que estem portant a terme en aquestes últimes setmanes per ampliar l'edat d'atenció amb diabetis en els nens. Evidentment, en aquests moments l'edat és la mateixa que qualsevol altra cosa, que qualsevol altra patologia, 15 anys, però cada vegada més autors, hi ha molta literatura sobre això, sobre la poca utilitat o el poc apropiat que és que el traspàs d'aquesta malaltia crònica es faci als 15 anys, perquè aquesta persona no és encara, no està massa formada, i l'atenció a l'adult és diferent. I això doncs, cal reconèixer. Jo vaig fer una sessió, aquesta sessió, bueno, una mica adaptada, la vam fer la setmana passada al servei d'endocrí per intentar crear aquestes bases de generar doncs, una transició, que és molt important, no només en diabetis, sinó en malalties cròniques. Això és aplicable a qualsevol tipus de malaltia crònica. Si teniu interès, hi ha un document boníssim sobre el treball. Està més orientat a l'aspecte social de la transició que està feta a Sant Joan de Déu. Em sembla interessant perquè recull molta d'aquesta informació que nosaltres coneixem i que sabem que quan aquest pacient arribarà adult pues, quedarà desdibuixat. Jo crec que probablement amb aquestes malalties cròniques ho podem anar implementant, i des de llavors nosaltres a nivell de diabetis crec que ho farem perquè ells hi estan d'acord, i establirem doncs, durant tot aquest temps no el que hem fet fins ara, sinó era el traspàs. Nosaltres traspassàvem. Això doncs, crec que ho hem de deixar estar. No pots tenir un nen avui, tens 14 anys o 15, i mira, avui et visito jo i escolta, la pròxima vegada et veurà un senyor o una senyora que no et coneix de res, que podrà llegir quatre coses al teu historial, i això genera i està generant molts problemes. Per tant, a part de que hi ha treballs que ens estan dient que doncs, com després ho veurem, es perden molts pacients i hi ha una sèrie de complicacions doncs, que no són bones. No? Nosaltres treballem amb aquesta idea, o sigui, el pacient està sempre incorporat dintre de la família. L'adult, bueno, encara el jove potser sí, però més endavant és pacient, no apareix la família, i en canvi doncs, l'adolescent doncs, l'hem de tindre una miqueta en aquesta, donant-li el paper de figura important, però sense que la família desaparegui. I aquest procés és el que crec que és important que estigui dintre de l'etapa de la transició. Es va generar fa un parell d'anys un document conjunt entre la Societat Espanyola d'Endocrí Pediàtrica i la Societat Espanyola de Diabetis, que diguem treballa una mica aquesta idea de la transició i que dona unes idees bàsiques on primer
ens parla d'una etapa d'entre un i dos anys on hem d'anar començant a preparar aquesta transició, i un bon dia a la família, a l'acabar la visita, li hem de dir, quan el nen té 13 o 14 anys, li hem de dir, escolti, pensi que un dia o altre el traspassarem. Que això ho hem de planificar. Una fase, diguem, conjunta, que seria la que ara estem intentant organitzar i segurament farem un cop al mes una visita conjunta entre l'endocrí i nosaltres per començar a traspassar tot aquest procés, on hi han d'haver les educadores, etcètera, etcètera, on hi ha d'haver un coordinador, que és una figura molt important, perquè, diguem, d'alguna forma és com el tutor, el responsable de que aquest procés no se'ns perdi. I després l'última fase ja seria, diguem, a l'any inicial en què ja l'hem traspassat, i que d'alguna manera doncs, encara podem estar una mica a darrere de tot això. Quan és el millor moment? Doncs enquestes fetes a pacients ens diuen que al voltant dels 17 anys, és la franja en la que preferirien que el traspàs es fes en aquest moment, i per exemple amb estudis doncs, que són els que veiem, aquest últim d'aquí, que està fet a l'Hospital Ramón y Cajal a Madrid, que és on tenen jo crec que el servei més complet a nivell espanyol de diabetis, educadors, espai, metges, allò és jauja, tenen doncs, un promig de traspàs als 19 anys. Per tant, doncs, això crec que està molt bé, perquè potser no cal que nosaltres arribem a aquesta edat, però crec que hem d'anar a treballar amb aquesta idea. Perquè, evidentment, la transició, si no es fa ben feta i parlem de traspàs, doncs tenim una sèrie de problemes. L'altre dia em comentaven ells que reconeixien que hi ha pacients que els desapareixen, i que potser apareixen al cap de 5 o 6 anys i doncs, no han anat enlloc. Gent que, i aquí a Lleida penseu que és una cosa fàcil, o sigui, jo crec que no deu haver cap altre hospital on el servei de pediatria i el servei d'endocrí estigui més a prop. Però clar, imagineu-vos segons quines altres poblacions o una ciutat gran, doncs, clar, els pacients que van a Sant Joan de Déu els traspassen al Clínic. Doncs, en aquest pas, doncs, vés a saber la quantitat de gent que es deu perdre. Nosaltres tenim molta facilitat per fer aquesta transició i diguem això, doncs, jo crec que evitarà riscos i evitarà molts problemes. I per acabar, recordar-vos això, que nosaltres confiem molt en el seguiment de la salut mental. L'experiència ens està demostrant de que la malaltia crònica requereix una estabilitat emocional fonamental del pacient, de la família. L'OMS va dir fa 4 dies, a l'octubre, que la meitat de les malalties mentals comencen als 14 anys. I això doncs, té una repercussió en la malaltia crònica i, per exemple, doncs, sabem que amb estudis portats a terme en llocs amb capacitat, doncs que un de cada 7 adolescents té signes de depressió, és molt més freqüent en el sexe femení i, per tant, tot això la tecnologia no ho superarà, no ens arreglarà la tecnologia aquests problemes. Necessitem nosaltres seguir sent responsables d'aquest pacient, d'interessar-nos no només, i sovint evidentment no ho podem fer nosaltres, almenys des de l'hospital. Es pot fer molt bé des de primària, es pot fer molt bé des d'infermeria de primària, es pot fer molt bé des d'educació, i per tant la proposta és que el pacient diabètic tingui el que diríem una atenció integral, i nosaltres el que volem és en aquestes properes setmanes, mesos, a partir del moment en què tinguem, que puguem millorar les nostres capacitats, fer xerrades més parcel·lades amb determinades àrees per posar-nos al dia de tot el que es pugui treballar, amb la idea de que la tecnologia l'hem d'implantar, l'hem de fer la nostra aliada, però evidentment sense oblidar pues, tot l'altre, en benefici d'aquests pacients i de que les complicacions i la seva vida sigui el millor i més eficaç possible. I crec que res més. Moltes gràcies. Sí, jo sí que tinc una pregunta, Jordi.
tota aquesta tecnologia dirigida a lo que és mesurar nivells, tendències, tot això d'aquí, està lligada també amb tecnologia allí d'informació sobre els nutrients que porta el que està menjant el pacient? Això es lliga d'alguna manera? Es lligarà? Té sentit lligar-ho? O el pacient treballa bàsicament amb, se li donen els consells que des de fa molts anys que donem d'alimentació, de què són les calories, de què són els hidrats de carboni, d'absorció lenta, això, i després té tota una tecnologia lligada al medicament. Hi ha una tecnologia lligada a lo que és la informació nutricional que creus que també hi hauria de ser, o estaria bé que es poguessin lligar les dues coses, no? Evidentment, evidentment. No sé si heu vist, no, la resposta seria de moment no està en aquesta línia. Alguns d'aquests sistemes permeten que tu incorporis les racions que menges, això està clar. I ho pots definir, evidentment això ho fa molt poca gent, és una feina molt exigent i s'ha de reconèixer que es fa poques vegades. Probablement això t'ho millorarà, no sé si ho heu vist, que hi ha un sensor que es pot aplicar a la dent i que t'identifica el que menges. Segurament això serà pues, també un sistema que et portarà immediatament a l'altre. Hi ha tecnologia que et permet fotografiar el que vas a menjar i et reconeix tot. Però ara aquests sistemes encara no ho tenen adaptat, però bueno, segur que hi ha gent que està treballant amb això, segur, i que a lo millor d'aquí 3 o 4 anys o 5 ens apareixerà com una cosa absolutament fàcil. Estaria molt bé, realment. Sí, i llavors totes aquest big data que genera tanta informació, creus que a la força recau sobre el que és els professionals sanitaris facultatius o infermeria a fer-ne una lectura d'això d'aquí, o creus que potser dins de tota aquesta revolució també entraran altres professionals especialitzats o es necessitaria o... Per els problemes que tenim ara potser no, però clar, quan treballes amb tantes dades de tanta gent dedicada a més professionals amb això. Darrere d'això hi ha intel·ligència artificial des de fa molts anys, tots aquests algoritmes funcionen amb això i és evident que hi és. Matemàtics, enginyers, tots aquests equips estan plens d'aquesta gent. En el fons el metge el que fa és aprendre a interpretar això, però la informació te l'estan donant altres. No, inclús me refereixo a, igual que pot haver personal que fa gestió de casos pues que es dediqui senzillament a llegir paràmetres de diabetis, com pot ser paràmetres de pacient respiratori, paràmetres de funció renal, paràmetres d'un munt de coses que al final, no? Vull dir, no hi ha idees de si anirà cap aquí la cosa o seguirem sent, amb tot el que comporta això, de temps a la consulta, els professionals els que farem la lectura d'això constantment, no? Jo crec que els professionals hem d'estar darrere d'això. Per exemple, una cosa que jo proposo dintre d'aquests projectes que portem ara endavant és que l'educadora se senti cada matí de 8 a 9, que se senti davant de l'ordinador i mirar aquestes plataformes per detectar coses. I trucar o contactar amb la gestora de casos o contactar amb qui sigui per veure què està passant aquí. Clar, aquesta tecnologia, no ho he dit, ara mateix això està finançat, però la meva impressió és que si tu estàs subministrant això i la gent no et fa un bon ús d'aquesta tecnologia, no et descarrega la informació, no li financem, vamos, jo penso que no té sentit i pues busqui un altre sistema, no llançarem diners. Això té un cost. A nivell de l'ICS, per exemple, cada sensor d'aquests de freestyle costa 50 euros. A més, ara s'enviarà a domicili. O sigui, la família rebrà, un cop té la instrucció i està formada, primer li donarem nosaltres dos o tres per poder sobreviure doncs, un parell de mesos, però després a l'hospital i el fabricant estan d'acord, la família signa un document d'autorització, de permisos, i això se li envia a domicili. Però clar, una de les coses bàsiques és que d'aquí uns mesos hem de fer una revisió i aquell que no hagi complert un mínim o que no entengui la tecnologia, doncs intentarem reeducar, seguir formant. Però si tot i així veus que pues, hi ha un passotisme, diguem-ho així, doncs crec que no seria tributari de seguir fent aquest tipus de monitorització.
Però bueno, és un camp que ara no voldria dir gran cosa perquè no tinc tampoc encara coneixements. He arribat un pelet tard, però volia fer una consulta. No he entès bé, el sensor, o sigui, el que se punxa el nen, s'ha de punxar cada 15 dies o has de canviar de lloc? O no ho sí, hi ha el sistema aquest flash, que és aquesta xapa blanca que potser heu vist en algun nen, que aquest és un sensor que dura 14 dies. Els 14 dies es mora. Llavors ell, la família o el nen, qui sigui, se'l torna a aplicar. I és la punxa, és una punxadeta. Sí, però és una punxadeta que no fa, no és, no és fa un cap, sistema no fa... que va adaptat amb un pulsador, tu te'l poses aquí, apretes i allò entra i no fa gens de mal. S'ha de canviar de lloc? Quan... Sí, lo recomanable és que quan has portat aquí aquestes dues setmanes, la següent te la posis aquí. Aquest té, en alguns casos, ja ho hem vist nosaltres, hi ha nens que tenen una hipersensibilitat al pegament. Bueno, aquest és un inconvenient i llavors si ha passat això, doncs hem canviat aquest sistema a alguns altres que porten diferents tipus de pegament. Però això s'ho aplica al pacient a casa, tots aquests sistemes se'ls apliquen ells a casa. El flash dura 14 dies i els altres els has de canviar cada 7 dies, 10 dies, depèn. I la bomba també ho has de fer igual, no? També és una punxadeta subcutània i també sí. L'has d'anar canviant de lloc. Això es canvia més sovint, cada 3 dies, perquè la insulina, diguem, va quedant i fa un efecte obstructiu. I no fa allò de que deixen els medicaments subcutanis aquells com a conglomerats de... Sí, per això es recomana... Per això es canvien. Sí, però probablement ho fa menys que la lipodistròfia típica del nen que només es punxa en un sol lloc, que no és bo. I la bomba... Bueno, això s'ha de canviar cada 3 dies, que algunes d'elles ja venen carregades, no cal fer carregar-ho tu perquè això generava bombolletes... Es recomana, per exemple, una bomba no canviar-la mai a la nit, sempre canviar-la durant el dia, perquè si no es posés en marxa o hi hagués alguna obstrucció de catèter que no tingués un susto a la nit, igual que els mesuradors aquests, sempre és millor fer-ho de dia, però diguem, són maniobres que s'han de tenir en compte. Infecció de no. No. Ai, perdó. Infecció del lloc de punció. No n'hem vist, vull dir, necessites pues, una mínima higiene, vamos, és de l'estil de la punció aquesta, no n'hem vist, vull dir, hi ha nens que porten els dits fets un desastre i no se'ls ha fet malbé. Bé, doncs espero que puguem participar tots amb l'atenció d'aquests pacients i fins una altra. Gràcies.